Me parla vostè de que tenen un ferm compromís amb l'infrafinançament. Ostres, doncs se va notar ben poc quan vostès van aprovar els pressupostos de Rajoy. Ben poquet, eh? Ben poquet. On estaven els seus diputats i diputades per a defensar un nou model de finançament? On estaven? Quina és la veu de Ciudadanos allà a Madrid que defensa els valencians i les valencianes?